Asunción Chávez Alabao, Meche del Centro de Transfusión. Yo soy Juan Piquer, soy promotor del Centro de Transfusión. ¿Y qué supuesto para vosotros, para la, también para el Centro de Transfusión de la Comunidad Valenciana, el rebre este premio? Pues mira, qualsevol reconeixement als donants, a les persones que fan possible que tots els hospitals puguen treballar tots els dies, per a nosaltres és un plaer i és pensar que el treball el fem bé. Un premi com el d'esta falla, tan important, i que porta tant de, tant de temps treballant amb nosaltres, és una alegria per a Juan, quan li ho comunicarem. Una alegria i de veres un plaer. I en el centre, o sea, en el centre de transfusió teniu molta relació també amb les falles, perquè teniu la, la campanya, es pot recordar el nom, Donatuber, serà, o xarxa, no? No, no directament una campanya, sinó que dia a dia nosaltres busquem l'ajuda de gent que pugui col·laborar, deixem sobretot un local, que és el que més necessari, i les falles tenen molts locals, tenen el casal, i ara a dia d'avui els casals de les falles són molt aptes per a fer una donació, perquè tenen un requisit d'il·luminació, de la climatització, que és molt important per al donant, perquè estigui còmode, i n'hi ha molta, una xarxa molt gran de casals per tota València, i molts estan col·laborant, per això és molt important. No sols un moment, una campanya, durant la pandèmia varen ser un salvavides en València capital, perquè les falles es volcaren, perquè nosaltres no podíem anar al centre de salut, no podíem anar al tres lloc, perquè estaven tots tancats, estaven tots, nosaltres el primer dia tinguem que treballar, i l'endemà, i l'altre, no pararem. El que farem és convertir-se a la manera de la pandèmia, de poder treballar en la pandèmia. Una tasca en conjunt de les falles i el centre, i que és beneficiari per a tota la societat. Com convidaríeu als ciutadans que donaren tant sang com llet materna, i que es pot recordar què més poden donar? Mira, en el centre de transfusió, centre de referència i centre de donació de cordó umbilical, de donar de mèdula òssia, fem el registre, llet, ossos, vàlvules, teixits, tot, plaquetes, tot, però mira, això és el que fa el centre, però la societat, a través de les falles, mira, jo soc fallera, quan també en parlàvem abans, les falles són un barri, i nosaltres arribem a la gent dels barris moltes vegades a través de les falles. Les falles coneixen a la gent del seu barri, i mos posen, mos diuen els locals, i mos posen en contacte en el barri perquè vinga a donar. Això és un plaer, treballar en gent que coneix el barri, que arriben allí, ui, i els fallers, ui, com estàs, es saluden. Tot això és el més important, perquè nosaltres, el centre de transfusió és punter a nivell europeu en moltíssimes tècniques i coses, moltíssimes. Però el més important de tot és, per a nosaltres, són els donants i les persones. Mira lo que está pasando fuera. ¡Oh! Está... ¿Eso es plucho o vento o algo? Madre mía, bueno, es lo que de Valencia y octubre. Vale, ¿de quina comisión sou? Jo he sigut de la Comissió de la Falla de la Mercè, que este any han celebrat el 150 aniversari, molts anys, i he sigut molt feliç allà, molt feliç. Sí, vaig estar en la presentació del logo del nou emblema, i bueno, i tinc un cariño especial a Juanjo García, que va plantar també amb vosaltres. Però jo, mira, jo me n'anir fa molts anys, però l'amor que tinc per la Mercè em dura, de fet. Este any que han celebrat el 150 aniversari hem anat, hem estat, s'han reunit totes les abueles, les falleres majors que quedaven vives, clar, fa molts anys. Jo vaig a la fallera major en el 76, imagina si fa anys. Totes la gent que quedaven vives, perquè tenim
tenim algo que ens fa ens unir a aquest casal, al carrer de l'Udès, a la plaça de la Mercè. És una emoció molt gran estar en ells. Encara que a molts d'ara sí, ens coneguem, i a molts d'ara no ens coneguem, però és una emoció, el sentiment de falla i l'himne. El himno, el sentiment de falla, la germanor, és vostè d'alguna comissió? Jo he sigut, quan era infantil, que ja va ser el segle passat i el mil·lenni passat, de Pobla del Duc, Benipescar. Que està proper d'ací també. Proper. Jo vaig néixer en aquest carrer i ara visc molt proper, però vaig ser uns anys d'infantil. Perquè nosaltres érem 8 germans i dels 8 eren 5 de la comissió. Però arribem un moment que ja no pogué ser, però bueno, molt bé. Estiguem allí uns anys, vaig a aprendre a tocar la guitarra allí en la comissió, que ara no sé tocar-la, però bueno, ho intenti. Tot és posar-se a altra volta. Sí, sí, tot és posar-se, però de moment ho deixem. De moment, eh? Pues, sopar i moltíssimes gràcies per les vostres paraules. Moltes gràcies. I per el vostre treball. Gràcies a la Berni i a tots els donants, per supost. Moltes gràcies. Gràcies.